El truc d'avui, com traurem la tripa a les botifarres bullides? Normalment se'ns queda enganxada, tenim problemes. És molt senzill, tant la botifarra d'ou, botifarra de perol. Farem un tall amb un gabinet petitet. Només l'haurem de submergir amb aigua bullint, l'escaldem. Només treure i guaita, ja ens ha sortit. El posem amb aigua, gel i sal i podrem treure la pell sense cap mena de problema. Veieu que anireu molt ràpid, així. Proveu-ho.